Primera estampa de la tarda, migdiada sobre l'herba per pair la carn a la brasa i sobre taula maratonià a peu de foguera. L'esplanada de Sant Hilari va continuar fumejant tota la tarda. Enmig d'una boira espessa amb olor de botifarra, molts es van dedicar a comentar les vacances de Nadal i les primeres anècdotes de l'any. Però d'altres, a l'era de l'ermita, van decidir fer tirar avall el dinar. Segona estampa de la tarda de Sant Hilari. El cantant del grup Esquitx, tot un mite de la plec, animant els més petits. Bugui Bugui, el Jan Petit com balla i altres cançons populars. Fins aquí previsible i divertit. Però aquest any els ritmes de la Shakira, que tant van triomfar el 2010, també han arribat a Sant Hilari. Tres petites Shakires van dirigir el ball. Tothom seguia el ritme com podia. Bé, tots menys algun que s'ho mirava sense acabar d'entendre la coreografia. El ball de tarda no seria el mateix sense una de les cançons tradicionals de la plec. No és cap sardana, ni la Santa Espina, ni tampoc els goigs de Sant Hilari, sinó el ritme country del No rompes más. I aquí, la tercera estampa. A poc els més grans es van anar animant i en poca estona la zona de ball va quedar plena a vessar. Unes quantes cançons infantils més... i cap als balls de saló. Heus aquí la quarta estampa de la tarda. Parelles expertes, duets de dones amb ganes de posar en pràctica les classes de ball i també les que prefereixen anar pel seu compte. I així tota la tarda. Ball a l'era i sobre taula l'esplanada. I amb aquesta, la cinquena i última estampa de la tarda de Sant Hilari.